I al Clariano, duel entre l'Ontinyent i el Llevant B, en què ha passat pràcticament de tot, amb gols, penals i expulsions. La victòria ha sigut per a l'equip granota, per 1-2, i l'afició local, que ha protestat prou per l'actuació arbitral. El partit d'esta vesprada al Clariano ha sigut aspre i ha tingut de tot menys xucre. El primer gol al minut 33 ha sigut una pífia d'Alcover, que ha aprofitat Roger. I al minut 37 ha arribat la primera de les 3 expulsions que ha decretat el col·legiat, el perjudicat Álvaro Rosa. Només començar la segona part, qui ha vist el camí de la dutxa ha sigut el local Hugo Salamanca, i mentre els visitants disposaven de les millors oportunitats. Així les coses, al minut 56 Provencio ha desaprofitat el primer penal de la vesprada. Al 63, gol anul·lat a l'Ontinyent i el públic enfadat de veres amb l'àrbitre. Dos després, Fali també veia com el partit acabava per a ell. Al 68, Roger, ara sí, aprofitava el llançament d'una trapena màxima per augmentar la diferència. Ha sigut al minut 74 que Fran Moreno ha aprofitat el penal que els han assenyalat a favor als locals per a fer pujar l'1-2 al marcador i ja fins al final un atac i gol de l'Ontinyent que no ha fructificat.